aquí s'ha aprofitat una zona que estava en desús, que s'havia convertit en un entorn degradat, i llavors es va decidir crear una zona per afavorir la biodiversitat del que és la muntanya de Masraters, intentar també apropar la natura a la gent que utilitza aquest espai. Un prat que està ple de plantes que utilitzen les papallones tant per poder-hi criar com per alimentar-se en la seva fase adulta. Hi ha molta flor, per exemple, però també hi ha plantes nutrícies per papallones molt concretes que només crien aquelles plantes, que aquí sí que hi eren, però amb poca abundància. Si tenim moltes papallones, vol dir que la qualitat, per exemple, del nostre aire i de la nostra ciutat és bona. El que són els insectes, com que tenen un cicle molt ràpid, anual, o fins i tot en dues generacions dintre d'un any, es responen molt ràpid als canvis en l'entorn. Llavors pots estudiar canvis ambientals de temperatura, de precipitacions, que aquest any ha estat una mica boig, també a nivell de pol·lució.